Jo vinc de l'àmbit de la salut mental que defensa el model relacional social en contraposició al model mèdic. Què defensa el model social relacional i què defensa el model mèdic de la discapacitat? El model mèdic de la discapacitat posa el focus en la persona. La persona és d'on emana la discapacitat. Els seus neurotransmissors és d'on emana la discapacitat. Els seus neurotransmissors revolucionats. Llavors, la persona és el nucli de la discapacitat i requereix un control extern, que està aquí, i el control extern es fa a través de la visita al psiquiatre i dels controls que s'han de fer. Llavors, el subjecte està malalt. En el subjecte hi ha una simetria de saber i poder, i es produeix una pèrdua de limitació en la capacitat de prendre decisions. Per què les prenen per tu? Qui ets? Els professionals. La discapacitat és vista com una condició essencial de la persona, és l'essència de la persona, l'essència del seu cervell, d'on emana la discapacitat. La discapacitat és vista com a condició essencial de la persona i el control de la patologia es posa per sobre del projecte de vida de la persona, el control de la patologia i dels seus símptomes. Mentre que jo d'on vinc defensa un model radicalment oposat, que és el model social relacional. El model social relacional de la discapacitat, la discapacitat no emana d'aquest cervell malaltó, sinó que emana de l'entorn. I quin és l'entorn? L'entorn, la vivenda, el barri, la comunitat de veïns, l'entorn laboral, l'entorn educatiu, l'entorn de la família, l'entorn dels amics, l'entorn de la parella, l'entorn X entorns tants com ens movem. Esclar, el subjecte, en aquest cas, és un subjecte de drets, és un ciutadà que estableix diverses relacions de saber i poder amb el seu entorn. La capacitat de prendre decisions és, en aquest cas, important. La discapacitat és una situació que implica l'entorn. I d'on emana aquesta discapacitat? Emana, com hem dit, de l'entorn, i no d'aquest cervell, sinó emana de l'entorn. I mentre que la persona s'ha d'autodeterminar. La discapacitat és una situació que implica l'entorn i hi ha que avaluar barreres i necessitats de suport. De suport mitjançant persones, entitats, fundacions, associacions, grups d'ajuda mútua. Aquestes persones poden donar suport puntuals o més continuats al llarg del temps a la persona que ho necessita. La recuperació se centra en el projecte de vida i aquí sí que el projecte de vida passa per sobre del control de la patologia i en respectar els drets humans, perquè precisament el model biomèdic no respecta tant els drets humans i això és una veritat com una catedral. Llavors, clar, quin problema té la psiquiatria, quin problema té els professionals de salut mental, siguin infermers, siguin infermeres, siguin psiquiatres o siguin professionals de l'àmbit de la psiquiatria. El problema és aquest, essencialment és aquest, que veieu aquí, veieu? El problema és l'eugenèsia. L'eugenèsia que ha fet tan mal i fa tan mal a les persones amb trastorn mental. De l'eugenèsia parteix tot aquest mal que inculquen a les universitats i a les farmacèutiques arreu on aneu a parar de les institucions de psiquiatria i salut mental en aquest país. Això és la causa de tots els mals. Veieu? Doncs clar, l'eugenèsia es fonamenta amb aquesta visió d'extrema dreta que vivim en aquest país. Llavors, clar, hi ha tot una explicació de les violències senyistes, i anem a parlar en català. Senyisme. Què és el senyisme? Aquella manera de discriminar les persones assenyades de les que no ho són, aquella manera de distingir el cuerdo, l'assenyat, del que no és cuerdo, del que no és assenyat i fa bogeries. Però, esclar, aquestes violències
senyistes, i podem incloure tota mena de conceptes, no? Des de violències estructurals i materials, més generals, com la pobresa, el racisme, la violència de gènere, fins a, doncs, podríem passar a un concepte que seria la normativitat senyista, capacitista i neurotípica, amb exemples com la psicologia positiva, allò, ostres, tot va bé, és una fàbula, bon dia, aquí no passa res, treure-li ferro als problemes, no hi ha per tant. El rebuig, el dolor o el patiment, hi ha gent que tu manifestes un patiment, un dolor, i et rebutja. Tot això és una normativitat senyista, capacitista i neurotípica. Més enllà aniríem a ritmes, demandes de productivitat, llenguatge no accessible, sobretot en l'àmbit jurídic, administratiu, barreres a l'accés de les gestions que s'hagin de fer, i demandes de productivitat alta. Escolta, s'ha de produir, això, si no produeixes, tens un problema de salut mental. Això, la desresponsabilització, i quan parlo desresponsabilització col·lectiva, i derivació a consultes mèdiques psicològiques. Això és molt típic, no és problema del teu col·lectiu, no és problema de la gent que defenses tu, és un problema teu, i tu has de fer mirar al psicòleg i al metge especialista perquè els teus neurotransmissors no estan bé i s'han d'arreglar. Això és una forma implícita de violència senyista. A violències ja més simbòliques del tipus utilitzar la paraula boig com a insult o per desacreditar. Quan una persona se'l titlla de boig i s'assenyala, perquè moltes vegades hi ha assenyalament a darrere, aquesta persona és un boig, aquesta persona no té crèdit, aquesta persona no me la crec, o aquesta persona és un boig, per insultar-la, menysprear-la, ridiculització del comportament, de la forma de ser o de l'estat d'ànim d'una persona, quan se la ridiculitza, se la rebaixa. Això té a veure amb aquesta violència simbòlica de la violència senyista. L'humor senyista, l'humor moltes vegades fa acudits en clau masclista, en clau de gènere, en clau de ficar-se en un sector de la societat, amb els bojos, amb els vells, amb els negres, amb els sud-americans, amb uns i altres, de tothom en fem humor, i un humor que, escolta, normalment té a veure amb molta violència simbòlica que hi ha a la nostra societat. La falta de comprensió, si no et comprèn ningú no és el meu problema. És clar, el silenci, una violència simbòlica. És que allà, davant d'un problema, pot comportar coses més greus. Anem pujant en aquest iceberg de violències senyistes i passem a les violències psicosocials. Quins exemples podem trobar de violències psicosocials? El prejudici de la por, de la perillositat i la imprevisibilitat. La cooptació i apropiació, com és en els casos en els que els professionals adapten el llenguatge de les persones psiquiatritzades i, escolta, li canvien absolutament el significat i se l'apropien, se'l fan seu, i fins i tot treuen un negoci prou rentable. És clar, això, la cooptació, l'apropiació dels conceptes, això són especialistes, molts professionals que fan negoci amb nosaltres, a tots els nivells. Llavors, el judici i la no acceptació de les diferents expressions del patiment. Quan una persona expressa que pateix, que de diverses maneres no se l'accepta i se'l jutja innecessàriament, i se'l jutja amb menyspreu i amb rebuig. L'exigència social del passing cuerdo. El passing cuerdo seria el passing senyista, no? El passing per seny, el passing assenyat, diríem. Exigència social del passing assenyat. És que hem de passar per assenyats. Encara que no ho siguem, hem de circular per la vida
com si ho fóssim, i hem d'anar als llocs com si fóssim normals i aparentar ser normals. Llavors hi ha una exigència social d'aparentar ser normal, perquè vivim en el món de les aparences. Clar, pensar que tot el que fa la persona és un símptoma. Una cosa molt habitual en els professionals és atribuir a qualsevol comportament a un símptoma. Perdona, però un comportament no sempre té que ser simptomàtic. I això en trobaríem moltíssims exemples. Llavors, la discriminació laboral, educativa, l'accés a la justícia. Hem parlat abans una mica d'això del llenguatge no accessible, i ara parlem de discriminació laboral, educativa, accés a la justícia, barreres, traves, que en el fons que conformen estigma que està en tots els àmbits jurídics administratius de l'Estat i de les institucions. I passaríem a conceptes més com pensar que la cura està en tornar a la normalitat. Si tu et cures és que tornaràs a ser normal. Si tu et drogues, la normalitat és que deixaràs les drogues. Si tu tens un problema laboral, que te trobaràs feina. I llavors, clar, la cura està en tornar a la normalitat, en passar a ser normal, en passar a ser del gruix de les persones que no són, que són diverses, que són diferents, no? Llavors, clar, què comporta això també? Xantatges per aconseguir una milloria. La gent, els professionals, et fan xantatge emocional per tal que tu milloris. I si no aconsegueixen que milloris, se senten fracassats, i llavors, clar, tu formes part d'aquest xantatge i reps el xantatge emocional per tal de sentir-te millor. Et coaccionen, et persuadeixen i et fan xantatge per tal que tu diguis no, jo milloro, tot i que no sigui veritat. Perquè ho fan pel teu propi bé. I si tu et trien i decideixen per tu i ho fan pel teu propi bé, per un bé superior, pel bé de la persona, escolta, aquí trobarem violències psicosocials. Llavors, clar, hi ha una injustícia epistèmica, i epistèmica tindrà a veure amb el coneixement, no sabem bé. Pensar, doncs, això, que l'atribució individual i invisibilització de les causes estructurals. Quan parlem que atribuïm tot el mal psicològic, tot el pes recau en l'individu, en els seus neurotransmissors espatllats, estem fent una atribució individual. La persona és aquella que té les deficiències i no són estructurals, no són del sistema, no són de la societat on vivim, no són del tema laboral, no són del tema econòmic, no són del tema social, cultural del nostre entorn. I aquest entorn que és estructural no són causes suficients de la nostra discapacitat. Llavors ens atribueixen individualment. Aquella persona individualment és responsable de la seva situació. Llavors, clar, aquí pensem que aquestes violències psicosocials ens porten a l'expulsió i exclusió de la vivenda també. I una expulsió o una exclusió de la vivenda pot comportar problemes molt greus a una persona que té trastorn mental o que té problemes de salut mental, perquè evidentment, escolta, se sent molt limitada i amb carències importants com són les de la vivenda, la discriminació laboral, educativa, l'accés a la justícia, n'hem parlat. Llavors, també la idea de que fora de la norma no hi ha lloc per a una vida digna. Si tu compleixes amb les normes, tindràs una vida digna. Si no compleixes amb les normes, no tens dret a una vida digna. I això deixa molt poc marge a la diversitat. Els assenyalaments, la ridiculització, la culpabilització, la condescendència, tots aquests temes vinculats a l'humor senyista, a la ridiculització, a l'estigma, a assenyalar, a utilitzar per la paraula veig com per desacreditar, també va molt lligat a la culpa de la persona i a la condescendència. Pobret,
és que no sap més. Jo, clar, la infantilització i el paternalisme, dues coses que van molt lligades. El paternalisme no només de la família o de les institucions o de les empreses o de l'àmbit públic o privat, sinó també en el món de l'Estat, del govern, i clar, l'Estat vist com a un pare que ho soluciona tot. L'Estat està aquí per protegir-te, no passa res, i la infantilització de la persona és com un nen capritxós que no sap governar-se a si mateix. Acabarem aquest apartat de violències psicosocials parlant dels estereotips, que són les idees que es tenen sobre nosaltres, el prejudici, que és l'emoció, i el comportament, que té a veure amb les cames, amb l'acció, no? O sigui, la idea, l'estereotip, el prejudici, l'emoció, i el comportament, la discriminació i el rebuig. I llavors, per acabar la violència psicosocial, diem l'última cosa, i no menys important, sinó precisament més important, el diagnòstic psiquiàtric. Quan parlem del diagnòstic psiquiàtric parlem d'una violència psicosocial. És una manera de categoritzar les persones per els seus símptomes i aquesta etiqueta diagnòstica, aquesta etiqueta psiquiàtrica t'acompanyarà probablement tota la vida perquè t'ho deixen com a crònic i no busquen més explicacions. Un cop tan segellat el teu diagnòstic psiquiàtric, difícilment te n'escaparàs d'aquesta vida. Clar, aquesta manera de funcionar no pot portar més que violències psicosocials. Doncs clar, quan anem a la part superior del iceberg senyista, passem a les violències psiquiàtriques i institucionals, com l'internament involuntari. Quan t'ingressen involuntàriament, ets tractat pitjor que en una presó. Pitjor que en una presó. Parlem de desaparicions de persones, parlem de violència policial, parlem d'interpretacions psicologicistes de l'experiència individual, com si aquesta persona, per la seva experiència individual, ha de portar una interpretació absolutament psicologicista, que és psicologicista, seria una interpretació psicològica portada a l'extrem, no? És com biologicista portada a la biologia a l'extrem, doncs la interpretació psicologista de l'experiència individual com si tot recaigués en l'individu i no hi hagués una violència psiquiàtrica institucionalitzada que, escolta, és més culpable que no pas aquesta persona a nivell individual. Doncs clar, el qüestionament institucional en valoracions i peritatges, ja diguem, d'empreses d'assegurances, ja diguem, a tots els nivells, doncs també pot ser una qüestió molt visible que s'hi troba molta gent. I passaríem a un altre ordre de coses com les tuteles i les cureteles. A Sud-amèrica parlant d'interdicció, interdicció, tuteles i cureteles. Segons la Convenció de les Drets de les Persones amb Discapacitat, les tuteles i les cureteles han de desaparèixer. Però aquí, diguem-ne, a Catalunya i Espanya, s'ha optat per fer desaparèixer les tuteles, però no les cureteles. Les cureteles s'han redefinit perquè encara hi ha sectors molt conservadors de la societat que prefereixen redefinir les cureteles que no eliminar-les. Malgrat Espanya està obligada per una llei supraconstitucional a eliminar tota curetela. Passaríem a temes de violència psiquiàtrica institucional cada cop més fortes i més dures. L'incompliment del consentiment informat. En aquest país, l'incompliment del consentiment informat està a l'ordre del dia de centres de salut mental d'adults, infantojuvenils, de tot ordre a Catalunya, extens com mai a la vida. A la pràctica, en aquest país, i a la Catalunya i a l'Espanya, el que es posa en pràctica és el consentiment forçat o sota coacció. Subvencionat per les farmacèutiques, sí, perquè les farmacèutiques han de treure material i han de quadrar balanços i obliguen per llei a medicar-te quan estàs ingressat a planta psiquiàtrica d'aguts. I això és molt greu i s'ha de denunciar, perquè en aquest país no s'ha entès mai què és el consentiment informat. I potser que ens anem assabentant de què és el consentiment informat. Primer, consentiment.
Jo tinc un sentiment conforme al psiquiatre que té el sentiment. El psiquiatre i jo hem de tenir el mateix sentiment. El sentiment de que jo m'he de medicar, m'he de rebaixar, he d'augmentar la medicació, o la medicació em pot anar bé o no em pot anar bé. Si hi ha un consentiment, hi ha un sentiment per les dues bandes, per la meva banda i per la banda del psiquiatre. Consentiment. Consentiment té a veure els dos sentiments. Informat. Consentiment informat. Tant d'informar és obligatori en la consulta psiquiàtrica d'informi dels efectes adversos, col·laterals, en fi, tots els problemes de salut que pot comportar aquesta medicació i els pros i els contres. Tu valorar, i si no hi ha consentiment, no hi ha consentiment i s'ha de respectar. Perquè el consentiment és consentiment, és compartit. Si no és compartit, no és consentiment. I a la pràctica es fa forçat o sota coacció. Forçat a la força. T'obliguen. I si és la força, a la força. Si t'han de contenir mecànicament, contenen. Mentre que el coaccionat tindria a veure una persuasió, perquè els psiquiatres són capaços d'estar 4, 5 i 10 hores, encara que hagin de fer torns, per persuadir-te que t'has de medicar, sí o sí. I això, escolta, això té a veure amb el consentiment sota coacció, i és per denunciar-ho. Clar, ja passaríem a coses més fortes com les mesures de seguretat, les contencions físiques i químiques, les esterilitzacions coercitives, perquè no sé ben bé si es produeixen, però s'han vingut produint i per llei estaven emparades fins l'any 2020 o 2021, encara es consentien, les lleis encara consentien les esterilitzacions coercitives. Per tant, encara avui en dia hi ha gent que se l'ha esterilitzat contra la seva voluntat, i això és molt greu. La iatrogènia, l'error mèdic, que, escolta, provoca autèntiques catàstrofes i destrossa vides. La iatrogènia com una causa de violència psiquiàtrica institucional puntera, que trobem moltíssims exemples. I ja aniríem a lo màxim, que són els abusos sexuals, la mort per negligència, l'error mèdic, per incompetència en aquest cas, i l'assassinat com la màxima expressió d'aquesta violència senyista. Veureu aquí, l'iceberg, tan maco, no tan maco, no, sinó això diu moltes veritats, i aquesta violència senyista, hem de tenir en compte que aquesta violència senyista està a l'ordre del dia en aquest país, digue-li Espanya, Catalunya, o digue-li com vulguis. Però, escolta, això és per denunciar. Això no hauria de ser així, i, escolta, moltes persones psiquiatritzades hem sigut víctimes d'alguna d'aquestes escales de l'iceberg, i qui ho negui, nega la veritat. Llavors, clar, en fi, hem vist una mica d'on emana tota aquesta violència psiquiàtrica, d'on emana l'eugenèsia, d'on emana el model mèdic i psicosocial i l'iceberg de la violència senyista. Però, escolta, hi ha coses molt bàsiques per funcionar en aquesta vida que tenen a veure amb 6 grans doctors, que són el sol, l'aigua, el descans, respirar aire, l'exercici i una bona dieta. I aquests 6 doctors milloraran molts problemes de salut mental. N'estic absolutament convençut, més que molta química i molta morbositat dels tecnicismes psiquiàtrics que a vegades fins i tot fan una mica de fàstic. En salut mental partim que el model biomèdic saps, empitjora l'estigma. Llavors, en salut mental, què ens trobem? Ens trobem això. En salut mental ens trobem que el model biomèdic automàticament empitjora l'estigma. I això s'ha de dir alt i clar, i que quedi ben emmarcat per la resta dels dies. El model mèdic és un model que comporta un patiment inestimable a moltíssima gent. Jo conec un cas d'una persona amb un trastorn més lleu que el meu, i escolta, aquesta persona se li va inocular
medicació de pot, 4 injeccions, i li van destrossar la vida. Li han destrossat la son, li han destrossat la sexualitat, li han destrossat el seu projecte de vida, i perdó l'expressió, però això és de jutjat de guàrdia. Que metges, infermers, professionals li hagin inoculat unes injeccions a una persona amb un diagnòstic de trastorn delirant i li hagin destrossat la vida, això no té perdó de Déu, perquè un trastorn delirant no és precisament un trastorn massa greu. I una persona amb trastorn delirant pot desenvolupar una activitat laboral, pot tenir un bon nivell de funcionament social i no és tan greu com una esquizofrènia, un trastorn bipolar o una depressió o un trastorn molt més greu. I això ha passat i es pot demostrar. És clar, molts químics de la salut mental es podrien arreglar dormint de 7 a 9 hores. La dopamina s'arregla dormint 7 o 9 hores, celebrant metes diàries, coses que hem aconseguit, ho celebrem. I fent exercici diari, amb això arreglaríem molts problemes de dopamina. L'oxitocina s'arregla meditant, fent una mica de silenci, basant-se en la respiració, donant una abraçada a algú i fent un acte de generositat. Amb això, l'oxitocina arregla molts problemes. Llavors, la serotonina, molt associada a la depressió i altres coses, podíem practicar, agrair tots els dies alguna cosa o alguna persona les coses que ens van bé. Disfrutar de la natura, sortir a passejar, que ens toqui l'aire, que ens toqui el sol, i gaudint de la natura s'arreglen molts problemes de la serotonina. Recordar moments importants, i quan un recorda i quan un explica anècdotes se sent millor i és més assequible, els símptomes de la depressió es porten més bé. L'endorfina, com potenciem aquest químic de la felicitat? Practicant hobbies, coses que ens agradin, riure amb éssers estimats, ballant, cantant, i tan fàcil així com això s'estimulen els químics de la felicitat del teu cervell de manera natural. I us ho poso aquí perquè això és important tenir-ho en compte. Els químics de la felicitat de manera natural, així s'estimulen. Molt bé, finalment m'agradaria anar acabant aquest vídeo parlant-vos de la roda de les emocions. La roda de les emocions és una roda que té en compte com 1, 2, 3, 4, 5, 6 emocions molt bàsiques, de les quals parteixen moltes variants que es van disgregant i van agafant més matisos, no? Aquí us la presento, la roda de les emocions. Aquestes 6 emocions bàsiques serien la sorpresa, la felicitat, la tristesa, el disgust, la ira i la por. Si entréssim en matèria veuríem que dins la por ens trobaríem estar ferit, humillat, rebutjat, sumís, insegur, espantat. I clar, si veiéssim més detingudament veuríem que dins de la ferit podríem estar devastats o afligits, podríem estar humiliats, podríem estar ridiculitzats o irrespectats. Si miréssim rebutjats podríem estar pertorbats o inadequats. Si estiguéssim submisos podríem estar insignificants o indignats. Si estiguéssim insegurs podríem estar inferiors o pobres. I si estiguéssim espantats estaríem espantats o aterrats. I això és una petita mostra del que seria la por. Nosaltres, si anem a veure la ira, el disgust, la tristesa i la felicitat, trobarem altres aspectes de la roda de les emocions que potser ens hi podem sentir identificats i potser podem fer alguna cosa al respecte. Si nosaltres aprenem a identificar les emocions que sentim, tenim molt a guanyar. Per això recomano introspeccionar, reflexionar, pensar i rumiar i, també sentir i recordar els sentiments i expressar-los
I, escolta, i intentar fer menys mal, menys iatrogènia, menys negligències, intentar ser conscients de les violències estructurals que ens envolten i que no recauen sobre l'individu, sinó que recauen en l'estructura del sistema, i per això estan les polítiques de salut mental per canviar les coses. Gràcies si heu arribat fins aquí. M'estimo a mi mateix igual que us estimo a vosaltres. Gràcies. Adéu.